els escribans egipcis i els jeroglífics. Escriba, o en llatí, més ben dit, scriba. En aquella època es van fomentar tres grans grups d'escribes, els jueus, els monjos cristians i els egipcis. Els escribes procedien de classe baixa, però tot i així eren cults, intel·ligents i educats. Ara parlarem dels escribes egipcis. Aquests eren copistes. No feien servir els bolis d'avui en dia, sinó papirs i càlams. Eren uns grans calculadors, també, tant d'impostos com en la vida quotidiana. Sabien geografia, astronomia i les labors de construcció. Els escribes egipcis feien servir utensilis per escriure i dibuixar les seves idees, com per exemple una paleta amb buits que els servia per apoyar el càlam, el papir extret d'una planta natural, un gerro amb aigua per esborrar la tinta amb la que havien escrit i, per últim, uns càlams, a vegades fets de fusta o de bambú. Coneixien bé els documents legals i comercials de l'època i els preparava el dictat o d'altres maneres, un treball pel qual rebien una remuneració o sou. A Egipte, el bon funcionament de l'Estat reposava, essencialment, en els escribes. Feien d'administradors, comptables, literats o escrivans públics. Aquests mestres del càlcul i l'escriptura eren omnipresents. Treballaven en tots els departaments de l'administració, arribant fins i tot a ser escribes reials, dominant l'administració central. Eren molt els pares de família que consideraven que per als seus fills no hi havia treball més bonic que el d'escriba. Educats en una casa de la vida que depenia d'un temple, els escribes aprenents estudiaven, dels 5 anys als 17 anys, l'escriptura jeroglífica i hieràtica, gramàtica i textos clàssics, a més d'aprendre dret, idiomes, història, geografia i comptabilitat. Els escribes, abans de començar el seu treball, deien una pregària a Dihuti, que és el déu de la saviesa i era el seu patró. L'escriptura egípcia està feta de pedra i fusta. L'escriptura egípcia està feta de pedra i fusta, però després, per fer-ho d'una manera més ràpid i eficient, ho van començar a fer-ho amb papirs i amb càlams. Per què? Doncs perquè pesaven molt i necessitaven fer moltes escriptures. Per això necessitaven un fer-ho d'aquesta manera, ràpid i eficient, per escriure coses sobre la vida quotidiana i coses oficials. Bueno, com ja havia dit el nostre amic Martí, feien servir càlams i tintes per escriure. Esperem que us hagi agradat la nostra explicació sobre els escribes egipcis i els jeroglífics.